Hola, som Ferran, de Tot Roba. Us convido a entrar a la botiga. Tot Roba, teixits per a la llar. Hi trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, bànoves. A Tot Roba, teixits per a la llar, venda especial 34è aniversari. Vine i t'emportaràs un regal. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. Informàtica, la teva botiga d'informàtica. Llibreria i papereria Atenea, sempre al teu costat, perquè et volem fer feliç. Escola Tecnos, un espai per créixer de P3 a batxillerat. Circutor. Mercat de la Independència. Taigua. I Escola Tecnos patrocinen aquest espai. Quan passen només 10 minuts de les 6 de la tarda d'aquest dia 26 de desembre per Sant Esteve, com no pot ser d'una altra manera, estem esperant, ja de fet ja arriba, el tren on ve el patge Xiu-Xiu. No pot faltar la cita tradicional del patge Xiu-Xiu, que l'espera l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i també una comitiva de l'Ajuntament de Terrassa, com per exemple la regidora de Cultura, Rosa Boladeres, i també per part del social. Estem veient que efectivament ha vingut el patge Xiu-Xiu, com no podia ser d'una altra manera, aquest 26 de desembre, el dia de Sant Esteve tradicional, cita aquí a Terrassa, la ciutat. El patge Xiu-Xiu és rebut per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. A tots i a totes. Està molt emocionat, està molt content. Benvingut, patge Xiu-Xiu, moltes gràcies per estar aquí a la ciutat de Terrassa. Com és aquesta cita que ha vingut? Com ha estat el viatge? Molt bona tarda, moltes gràcies. Bé, el viatge molt bé, com sempre, i amb moltíssimes ganes d'arribar aquí a Terrassa i començar la meva feina, que és recollir totes les cartes. És un dia molt important per aquí, per la ciutat de Terrassa. Molts nens i nenes estan esperant la seva arribada. Què els hi dirà? Bé, haig de dir que aquest any, igual que l'any passat, vinc amb la llibreta vermella més buida que mai, perquè ratifico el que vaig dir l'any passat, i és que amb el tema pandèmia, tots els infants crec que estan portant un comportament esplèndid amb el tema mascaretes, sobretot a l'escola,
I per tant els vull felicitar des d'aquí, només arribar aquí a Terrassa. Estan intercanviant unes paraules de benvinguda, perquè és un dia molt important, que recordem, ens ha dit el patge Xiu-Xiu, que porta evidentment les dues llibretes, la vermella i també la blava. El patge Xiu-Xiu està aquí a l'estació del Nord de Renfe, però anirà també per altres carrers, passarà per molts carrers de Terrassa, com el carrer del Nord, el carrer de Camí del Fondo, placeta Saragossa, fins a arribar al Raval de Montserrat, on recollirà les cartes dels nens i nenes. Veiem que, de fet, ja n'està recollint algunes de cartes. El patge Xiu-Xiu és rebut per una gentada, però seguint en tot moment la distància de seguretat. Tothom veiem que porta la mascareta i és rebut amb els seus ajudants patges també a l'estació del Nord de Terrassa. El patge saluda els nens i nenes, rep moltes de cartes, cartes amb desitjos, cartes plens d'il·lusions, cartes amb desitjos per aquests reis que el patge portarà a ses majestats perquè puguin gaudir el proper 6 de gener. Esteu contents d'estar aquí? Li donareu les cartes? Sí. Sí. Ràpid. Us heu portat bé? Sí. Sí. El patge Xiu-Xiu surt de l'estació del Nord de trens de Terrassa i es disposa a arribar fins al Raval de Montserrat. Des d'aquest dia, des del diumenge 26 de desembre, el dia de Sant Esteve, i fins al proper 5 de gener, el patge Xiu-Xiu visitarà entitats, equipaments cívics de la ciutat i podrà recollir totes les cartes que els nens i nenes de la ciutat de Terrassa doncs, vulguin fer-li arribar els seus desitjos, les seves il·lusions, als Reis d'Orient. El patge Xiu-Xiu veiem que saluda els nens i nenes i també recull les cartes en el seu trajecte fins a arribar davant de l'Ajuntament de Terrassa. Veiem que fins i tot des de les finestres també estan esperant el patge Xiu-Xiu. Bona tarda, bona nit. Hola. Veiem que esteu esperant fins i tot des de la vostra pròpia finestra, no? Sí. Què, us heu portat bé? Què li demaneu al patge? Que s'acabi el Covid, principalment. Sí. Principalment, sí, sí. Esteu molt d'acord, no?, en que s'acabi el Covid, però
als Reis d'Orient segur que li demaneu altres coses. Vinga, va, aquí. Jo li demano uns leggings perquè el meu propòsit d'any nou és fer esport. I vosaltres, i la resta, què li demaneu? Un bitllet d'avió per veure la meva germana a Glasgow. Oh. Això està molt bé, però us heu portat bé? A quina llibreta anireu? A la vermella o a la blava? La blava, la blava, sí, sí. Sí, sí, totalment. Moltes gràcies, nois. El patge xiu-xiu, veiem que ja està a punt d'arribar al Raval de Montserrat, aquí davant de l'Ajuntament de Terrassa, on farà el tradicional pregó i també on recollirà, efectivament, les cartes de tots els nens i nenes. Per ser rebut, com dèiem, per la colla de Ligués i Aligueres i per l'Àliga, el patge xiu-xiu a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies, sobretot a l'Àliga de Terrassa, que un any més m'ha fet aquesta gran rebuda. Bé, bona tarda, Terrassa, benvolgudes nenes i nens. És un orgull per mi poder dirigir-vos aquestes paraules una vegada més des de l'atri de l'Ajuntament. Avui fa exactament 70 Sant Esteves que arribo a la vostra ciutat per xiuxiuejar-vos a cau d'orella i recollir un munt d'il·lusions. La veritat és que ja em sento un terrassenc més, gràcies a la càlida rebuda que em feu any rere any. Una rebuda que enguany s'ha pogut fer amb el tradicional recorregut pels carrers de Terrassa. Així doncs, faig arribar el meu agraïment a totes aquelles persones que m'heu acompanyat fins a l'Ajuntament. També vull aprofitar per agrair la confiança que em dona el Social, l'entitat que vetlla per la meva estada a la ciutat i que prepara la rebuda als Reis d'una manera excepcional. Com ja sabeu, ens trobem en moments difícils. La pandèmia segueix. Però l'important és que la màgia del Nadal sempre arriba per il·luminar l'estrella de l'Orient. Hem de mantenir una actitud positiva i centrar-nos en aquelles coses que podem controlar. Els Reis són a punt d'arribar i aquest any venen amb vestits nous i esperem que ben carregats de regals, però sobretot ben carregats d'esperança i d'il·lusió. Les meves dues llibretes que sempre m'acompanyen, la llibreta blava i la llibreta vermella, em recorden que tinc moltes ganes de començar a xiuxiuejar amb totes i tots vosaltres. Estic segur que hi haurà actituds que podreu millorar o neguits que voldreu compartir i que la vostra carta vindrà acompanyada d'un dibuix ben bonic. Ara, però, toca esperar l'arribada de les majestats dels Reis d'Orient, que us envien mentrestant un petó molt fort. Moltíssimes gràcies.
Que bé que hàgiu pogut entregar la carta al patge perquè li doni els Reis d'Orient, no? Us heu portat bé o no? Sí. Per tant, a quina llibreta anireu? A la Blava. A la Blava. Molt bé, i què us ha dit? Què us ha xiuxiuejat? Si ens havíem portat bé i si hi ajudàvem a casa. I com anava a l'escola. I com va? Què li he dit vosaltres? Bé. Molt bé. I amb aquestes paraules d'il·lusió acabem el reportatge de l'arribada del patge xiu-xiu a la ciutat de Terrassa. Digue-li adéu, Carlota. Digue-li adéu. Circutor. Mercat de la Independència. Taigua. I Escola Tecnos patrocinen aquest espai. Hola, som Ferran, de Tot Roba. Us convido a entrar a la botiga. Tot Roba, teixits per a la llar. Hi trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, vànoves. A Tot Roba, teixits per a la llar, venda especial 34è aniversari. Vine i t'emportaràs un regal. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. Informàtica, la teva botiga d'informàtica. Llibreria i papereria Atenea, sempre al teu costat, perquè et volem fer feliç. Escola Tecnos, un espai per créixer de P3 a batxillerat.